Sabeu com estava el partidor, a punt de caure, i Àlex de l'Eglésia va visitar, estaven amagant-li, ho veieu, estaven amagant-li i el portaven cap al baix del pont de Sant Jordi, cap així, cap allà. L'home li havien informat des de Manolete que així n'hi havia bons escenaris, però segons conta ell, en una entrevista en un programa de cine en TV1-2 des de fa ja molts anys, com descobreix això? Lògicament, quan Àlex veu això, és normal que diga, d'ací no me n'eixi, d'ací no me n'eixi, perquè això està ben a punt de tirar-ho. Una pel·lícula d'Àlex, sabeu que és una pel·lícula sempre forta, plàsticament radical, i això no se ho imaginava que ho poguera trobar en Alcoi. Pues des d'aquest moment plantifica així la història de molta història. Són 9 escenes soles en aquesta localització. És la pel·lícula que més localitzacions té, que més escenes té en una localització. Les de més varien, tenen més localitzacions, menys escenes per escena, per localització. Però aquesta sí, tota es redueix així. Així va muntar un circo, diguem que ho podeu veure, la carpa estava a aquesta altura. Lo important també, quan és el de la caravana, que ve a estar a Sidán, com descobrir i com tarda en ensenyar on està. És a dir, el de la iglesia va estar així impressionat per aquest escenari, perquè ni regalat, ni fet aposta, ni aprofitava per a la sordidez del món que ell va parlar del circo, este circo ple de friquis i d'assassinos que van matant-se uns altres quasi. Bueno, pues entonces quan ell tarda en ensenyar este decorat, tarda molt, fa una llarga panoràmica, això que dic quasi un plano seqüència, que no talla, que el manté de manera que sorprenga en el final en tota aquesta escena que així han tirat moltes cases. Però així estava, com diu això, no sé, de la corona, la joia de la corona de la pel·lícula, no? Que era este escenari que en Alcoi no va agradar, que la gent dia, és que això, estem ensenyant el cul d'Alcoi. És normal que els alcoians pensin que quan nosaltres així veiem una pel·lícula, pensem que parla d'Alcoi. Però ja hem dit que sempre n'hi ha una traslació. On es roda una pel·lícula, en aquests moments, quan tu eres escenari, mai és el puesto on és, si no te diuen això és Madrid, això era Madrid, un barri de Madrid en els anys 70. N'hi ha, hem dit, 9 escenes en què es tradueixen en distints moments que es podeu veure, si vos les repetir, les tindria que repetir perquè les té José Mari apuntades així, però no cal. N'hi ha un moment molt bonico, n'hi ha un moment molt bonico que el càsting es va fer en la Fira de Sitges. Allí van aparèixer molta gent que es van apuntar al càsting, es van ser seleccionats, es vestien tots. Ací dalt, ahí n'hi havia un bar que es deia el Duende o alguna cosa així, però ací n'hi havia, bueno, allí era el moment on es vestien, el Duende, veritat, estava per ací dalt, no? I es vestien, es pintaven i venien ací. N'hi ha una escena que és molt, era novembre, un fred, que és collons, i es feia un moment en què ix l'elefant ploguent en els xiquets menuts, tots banyant-se, ploguent en la manguera artificial, però era de nit, eren les 10 o les 11 de la nit, i torna a repetir. Bueno, que van aguantar molt. Però n'hi ha una escena important, nosaltres l'hem destacat en el folleto que vos hem donat, de lo que passa a voltes a un extra. Això passa a voltes. En la escena que està així, que es diu en el que Javier i l'altre actor que estan en la torre estan en un xiquet que han de jugar, pásamelo. Hi ha un grup de mares que estan així en el circo davant mirant. Una li diu, toma, li dona el xiquet. Aquesta xica és d'ací al coi. Però quan li cau el xiquet, li tornen el xiquet tot al cabrellà i ella és de càmera. I a l'ex de la iglesia fa aixina, torna rere, para, quina la xica que va vivir així en un plano general i dice, me gusta tu cara, voy a hacerte un plano a ti solo.
Bueno, això no és una... No, és dir, la xica té quatre planos, per un extra. Això, algú que ha participat en el cine, lo més important és quan dic, i tienes frase, un extra que diga, i parla, perquè lo normal és que no parles, però esta, de més de parlar, no, no sales d'això, sinó que va parar el rodatge, bueno, va acabar el ese plano, es va acostar a la xica, li va dir algo que es dia, me ha gustado mucho tu cara, me recuerda a Penélope Cruz, voy a hacerte un plano solamente para ti. Esos són els planos que hem destacat en el folleto que vos hem donat. I aquesta xica va ser invitada a l'estreno de la pel·lícula en la Cannes i, lamentablement, no apareix en els títols de crèdit. Però això, a pesar de ser extra, nosaltres l'hem destacat perquè és una xica que és Maggie Candela. No? O Maggie, Maggie Candela.